Què és una residència per a gent gran? Una residència és un espai per viure per a persones de més de 65 anys amb dependència o que necessiten atenció i suport continuat en el seu dia a dia. És la casa de la persona gran. Què hi fem? Treballem perquè la gent gran envelleixi amb dignitat i de la manera més semblant a com ha viscut. Facilitem un entorn adaptat a les seves necessitats. Tenim cura del seu benestar físic i emocional i ens ocupem del dia a dia de la seva salut. Què no hauríem de fer? L'atenció sanitària a les residències hauria de ser responsabilitat del sistema públic de salut. Tenim metges i infermeres, però no disposem d'equipaments i serveis sanitaris especialitzats ni tenim serveis d'urgències sanitàries. A les residències estem preparats.